Sí, no està malament. Jo hauria preferit l'Anna Simón, què vols que et digui? Hola, bon dia. Vinc a denunciar una agressió. Senyor Navarro, ja l'hem dit mil vegades que un hòstia electoral no es pot considerar agressió. No, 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 no és això. Vinc a denunciar que diumenge passat em van donar un cop de puny. Vaja. Ha vist l'agressor? Sí. Si ens en fa una breu descripció, el meu company li farà un retrat robot. Sí, sí, la recordo perfectament. Era... era molt prima. I tenia una edat, ja. Tenia la cara molt angulosa. I... tenia unes marques vermelles. Sí, tenia 4 marques vermelles. Què? Els ha servit, això? Què? Oh, exacte! És ella! És ella! La detindran, oi? No voldria que agredís a ningú més. Bé, i ara, si em disculpen, me'n vaig, que tinc una entrevista al Full Parroquial de Terrassa, que és l'únic lloc on encara no m'han entrevistat. Molt bon dia.